Estrany privilegi, elements d'una de les darreres generacions d'homes no clònics, nascuts del ventre de família a conseqüència d'infamants introduccions que fan de mal assenyalar, sobretot a l'inici d'un poema. La terra esfèrica gira al voltant del Sol. 1 miler de litres omplen un metre cúbic. Xedesvint, Regesvint, Bamba i Vitila. Els afluents pel marge dret del Segura són... I el Pisuerga passa per Valladolid. I aquí em teniu, travant poema en prosa, o només retallant-la, omplint de cap a cap el full, que hi quedi al mar, però ningú n'esperi assaig, ni narració, ni un dietari. Saltar escenaris, ignorant el temps, anades i vingudes, un artefacte ple de santons, collage, plagis i marrades, potser excessiu, demasiat, com la vaca aquella que diuen, farcida d'ocellets. Figures projectades a les parets de la cambra. Algú traspassa la pantalla i fas l'amor. Persiana mitja baixada, ratlles fines de llum a la paret i al terra. Somiaràs la seva roba escampada per arreu i el seu cos envairà l'espai interior. Flotarà en el subllum uterí. Després recordaràs l'estança. Confesso que he viscut, diràs. Però el passat no serveix per viure ara. Dissimul, no preguntis. Tu ets el gall salvatge que s'estarrufa i dansa coll inflat, tot i saber que en la foscor et sotgen els ulls del caçador. No deixeu vidres trencats entre la brossa. Reduïu el perill del cristall per al dit que remena les deixes. Reduïu el perill del cristall de comptables per al dit geperuts que remena desfilant les pel forat de deixes. l'aigüera, empremta sense rastre, de comptables la geperuts sang quallada del sastre pel forat cantador, de l'aigüera, el sant baró que desflora les verges, sense rastre, bombolla que es desprèn la amb sang l'últim quallada del derelicte. sastre cantador, Compreu, el compreu sant baró perfum de que l'holocaust. infants artísticament mutilats pels soldats dels cofats monsenyors. dones que ploren morts de veritat, no falsament com els telefilms. Voldria per a mi, oh gran Déu d'Occident, un d'aquests pobres ignorants per poder-li arrencar amb tenalles una orella o el penis o la cama sencera, estirant, mossegar la ferida i com en McCarthy, pintar-me la boca de ketchup i els crits de dolor. Ah, vampir glamurós, m'alimento de sang com l'audiència. Units contra la dictadura, contra la repressió, contra la tortura, per la pau, per la llibertat. tot és de tots. Prenem el que necessitem i ni una engruna més. Mor a l'Estat. Insumissió, no als impostos. Saltem la barana, el tren és del poble. Policia assassina, presos al carrer. He escrit aquests poemes
per al lector net i noble, culte, lliure, desvetllat i feliç de l'any 2033, quan ja criarem albes. El català serà ben mort, però es parlarà a totes les universitats del món, excepte, com ara, a les de la resta de l'estat espanyol. 357 erudits i erudites conservaran el tresor de la llengua catalana i llegiran aquests brams en el seu idioma original. Que només puc pensar-te, només pensar-te, fer-te en el jo, només, com, si tu ja no res, com, si tu ja no mai aquí, si no et puc dir, si no dient-me, com, ara que no hi ets i seràs per sempre, tu en memòria, tu en desig, Memòria i desig. tu, un tu fet impossible.